sí, la victòria allarga el crèdit de Fernando Vázquez a la banqueta del Real Mallorca. El tècnic era ahir un dels homes més feliços després de sumar la primera victòria fora de Son Moix aquesta temporada. Sortia seriós i concentrat de l'hotel en direcció al Nuevo Arcángel, un destí que podia tallar les ales de Fernando Vázquez o fer volar el seu Mallorca. Tranquil·litat entre els jugadors i calma també del conseller delegat. Així parlava la nostra companya Marta García abans d'agafar el bus de l'equip. Ahir el Mallorca necessitava guanyar per fer un vot a la classificació. El plan ha funcionado más o menos. El Mallorca necessitava guanyar per reforçar-se. Desde luego que lo necesitamos, con un poquito de fortuna que antes a lo mejor no la teníamos. L'equip necessitava guanyar per mantenir Fernando Vázquez com a tècnic. Bueno, para ganar siempre es un buen momento. Se confía en él, nosotros tenemos muchísima fe en él. Alegria a l'expedició mallorquinista que hi va rebre la visita de Dudu Aguate. Aguate, Brandon i company varen ser a Còrdoba fa 2 anys per salvar la categoria. 2 anys després Brandon ha certificat la seva qualitat amb un gol, el 7è enguany i que el converteix en el 3er màxim golejador de la categoria. Ahir tot se resumia així. No s'ha salit el partit. Ojalá sea que vayamos para arriba a partir de ahora. Una trajectòria ascendent que posarà a prova dissabte a Son Moix al Sevilla Atlètic. Esto es el fútbol.